Hola, molt bona nit, companys, molt bona nit a tots els amics de Canal 9 Televisió Valenciana. Salutacions molt cordials des d'aquesta comissió que enguany s'ha alçat històricament amb un doblet espectacular. El jurat ha estimat que a aquesta comissió que està a l'estrarradi de la nostra ciutat, al Nou Campanar, pues alcen els dos monuments millors de l'exercici Fallet 2004, tant el menudet com el gran, i a més, doblet no només per el monument, sinó també perquè els dos estan realitzats per una saga d'artistes fallers encapçalats per Miguel Santa Eulàlia i el seu fill Pere Santa Eulàlia. I l'ambient és immillorable. Milers de persones jo crec que tenim així en aquests moments. En efecte, bona nit. Milers de persones que ens estan rodejant poden veure les imatges i com estava comentant la meva companya Manu Ríos, Miguel, al capdavant de la família Santa Eulàlia, família de fallers, família d'artistes, és el que ha fet la falla infantil de Nou Campanar. Pediatra Jorge Comín Sierra Calderona és el nom d'esta falla que s'ha guardonat amb el primer premi de la secció especial i el seu fill Pedro, que ha fet el grandiós monument que tenim darrere, que s'ha emportat enguany el primer premi de la secció especial en esta nova demarcació de València, en este barri que ha revifat més encara, millor encara, gràcies a este primer premi de la categoria especial. I poden veure ambient immillorable, ambient de festa, ambient de premi. Un ambient de premi que ara mateix està seguit per moltíssimes persones que